pregunta més? Clara? Sí, bé, jo avui no faré preguntes perquè ha sigut un pleno molt extens, però li vaig a fer un prec a vostè, senyor alcalde, perquè avui, durant el debat de la nostra moció, que habitualment les defense jo, però com era de medi ambient i frente una sensibilitat especial en això, hem acordat que la defensarà ell, però crec que com a portaveu avui haig de dir que durant el debat de la mateixa s'han permès acusar-nos de fer mocions per a que no s'aproven. Quan vostès saben, millor que ningú, que des que jo estic en aquest Ajuntament, per almenys, cada moció que hem presentat ha tingut al·legacions del seu grup municipal que nosaltres quasi sempre hem acceptat i hem aconseguit que se votaren a favor, sempre amb les seves modificacions. I això per una banda. Després també ha dit vostè avui que és perseguidor de votar a favor. Jo crec que vostè és perseguidor de votar a favor quan la proposta és seva. Quan és nostra, primer modifiquen la proposta i després ens la voten a favor o no, com avui. Tot i que nosaltres hem acceptat algunes modificacions d'aquesta proposta que fèiem. Per tant, el prec que li faig és que la propera volta que vostè o algú del seu grup o del seu equip de govern, incloït el company de Ciudadanos, tinguen alguna ponència que proposar, tinguen a bé, igual que nosaltres, obrir aquesta mà que vostè ens demanava avui, obrir la mà per a que nosaltres puguem votar a favor sempre que fem els canvis que nosaltres considerem pertinents i oportuns. Perquè fins ara vostè està molt ben acostumbrat a que durant aquesta pandèmia nosaltres hem recolzat totes les propostes que han fet perquè eren propostes per a pal·liar el Covid i la situació en la que ens trobàvem. Però quan vostès fan propostes del seu grup, nosaltres, si entenem que són bones propostes i que van ajudar al nostre poble, intentem votar-les a favor. Fem potser alguna aportació per si vostès tenen a bé aquesta aportació, però mai canvis. Mai els demanem que canvien les seves propostes. Per tant, la propera volta que vostè faci una proposta, estigui disposat a obrir la mà quan nosaltres li demanem que ho faci. I així li votarem a favor. Com vostè diu que és un perseguidor, de votar a favor. I això és el meu prec. Que vostè tingui la mateixa disposició que tenim nosaltres a canviar les coses. Res més, bon dia.